totes les nenes, noies que van anar a classe amb mi, que jo sàpiga, a diferents nivells d'escolaritat, soc l'única que he acabat un diploma, que he acabat la universitat. Amb això soc completament atípica. Vaig néixer a Barcelona el 1943 i vaig viure sempre a Barcelona fins als 17 anys que vaig marxar als Estats Units. Vaig estar-hi un any i després vaig anar a França, on hi vaig estar 16 anys més, i vaig tornar doncs a Barcelona l'any 77. L'Anna Cabré és una investigadora important en demografia, jo diria que la més important actualment a Catalunya i a Espanya, i és una persona que, a part de les seves teories, jo crec que es defineix perquè és una gran comunicadora. L'Anna és una bèstia demogràfica, que vol dir que pensa en demografia, i el que és capaç de transmetre no és la tècnica concreta o l'anàlisi demogràfica clàssica, que també això també, sinó com apropar-se a la realitat amb una mirada específica que és la del demògraf. En el seu cas la de la demògrafa, és a dir, on els altres no només veuen individus, ella pot veure generacions, pot veure homes i dones, pot veure els que estan en mercats matrimonials. I jo crec que això és el que ella ens ha transmès. Jo l'Anna Cabré la vaig conèixer com la professora Cabré, que era la professora d'anàlisi demogràfica, que és el fonament de la demografia, quan jo vaig arribar al centre el 2002. Per tant, per mi l'Anna, el primer record és com a mestra. És a dir, qui em va ensenyar què volia dir la demografia i com es feia demografia. On vaig tenir realment de lluitar va ser abans dels 20 anys. I per entrar a la universitat i perquè quan em van donar una beca a França pogués estudiar el que jo volia, que era desenvolupament econòmic i social, en lloc d'estudiar per ser cuidadora de nens en una guarderia, que és el que em proposaven. Aquí va ser la lluita. Si tu mires quantes dones hi ha en el propi sistema català de recerca, doncs són molt poques. No la sé de memòria, però no són més dels dits de la mà. I el fet de ser dona era tan excepcional dintre d'aquest país com en els altres països on ella estava participant. L'Anna mai ha sigut considerada una feminista, en el sentit clàssic, no? Perquè ella és una persona que creu que tant els homes com les dones es valoren pels seus mèrits. I això sí, ella també creu que si les etapes formatives i d'entrada a la professió no estan garantides per igualtat, llavors, clar, la dona doncs, té una posició més dolenta i per tant mai arriba a les posicions adequades. La seva virtut vital és la de tindre un pensament lliure, és a dir, en aquest sentit de no acceptar traves a priori o prejudicis més o menys escolàstics, no només davant del fet de ser dona o no ser dona, sinó davant de qualsevol problema demogràfic o qüestió científica, el plantejar-ho de nou. Jo crec que l'aportació que hagi pogut fer a la igualtat de gènere ha estat senzillament, potser no per decisió personal, sinó perquè la vida m'hi ha portat, el de finalment estar al capdavant d'una institució d'investigació durant 30 anys i que això s'ho hagi fet una dona amb naturalitat. La seva carrera no s'ha acabat i en aquest sentit segueix tinguent sempre idees
noves i per fer i no se li acabaran. I el que sí que ha acabat és el seu càrrec institucional al front del centre, que precisament jo crec que li permet abordar o dedicar més temps a la recerca. La primera trobada que vaig tenir amb ella i que em va dir tinc l'idea de preparar un projecte utilitzant una font que és una font bastant única, perquè és el recull d'un registre matrimonial de 5 segles de durada, molt abans que registres parroquials, perquè comença en 1451, i clar, ella m'anava explicant tots els detalls d'aquesta font. I a més ella, que sap vendre les idees fantàsticament bé perquè és una gran comunicadora, clar, jo anava dient quantes possibilitats que ha de tenir aquesta font i tal, no? Ho vam estar preparant durant un any i mig amb la Joana Maria Pujades, amb els companys del Centre de Visió per Computador, i crec que vam fer un projecte bastant original perquè incorporava justament recerca puntera amb reconeixement òptic de manuscrits. I una de les coses que jo m'ha sobtat més d'aquest projecte és que, clar, el projecte es diu 5 segles de matrimoni i tothom a priori pensaria, clar, aquest projecte serveix per estudiar matrimoni. Sí, és cert. Un dels objectius és estudiar el fenomen del matrimoni, no? Però ella va tenir l'idea que a través del matrimoni es podien estudiar els altres esdeveniments demogràfics, és a dir, es podien estudiar les migracions a través de la utilització dels cognoms que porten els contraients. Es podia estudiar la supervivència a través d'un indicador que també apareix en el matrimoni, que és que si els pares estan vius o no en el moment del matrimoni. En aquesta base de dades es poden estudiar moltes coses, entre elles, per exemple, com va canviant la condició de la dona al llarg del temps. És curiós que en l'època més antiga el nom de la muller ni surt. Només surt el nom del marit i el nom del mossèn que cobra els diners. Després, a poc va sortint la muller, però la muller només té nom de pila. No? És la Elisabet, filla de Joan Pagès, teixidor. Però de la dona només surt amb el nom del pare i si és viuda amb el nom del marit anterior. Després, a poc, ja va tenint un cognom i després acaba tenint-ne dos, com avui dia, igual que no? Esclar, al tractar-se, excepte en el període molt curt, on la muller ni tan sols surt, per la resta la gràcia és que en cada registre de matrimonis surt un home i una dona, o sigui, a vegades surten els seus pares i mares. I per tant, és possible fer una cosa que no es fa, que és, per exemple, fer arbres genealògics de dones. L'Anna Cabré és una persona que ha demostrat tant en el camp científic com en el camp humà i sobretot la comprensió dels problemes de la societat. És a dir, molts cops els científics tendim a allunyar-nos de la realitat. Jo crec que l'Anna és una de les persones que la realitat, per ella, forma part de la ciència. Per mi l'Anna ja només és la professora Cabré, sinó ara per ara també és l'Anna, simplement Anna, amb el seu nom de pila. Jo sempre no m'hi he avorrit mai, sempre he trobat interessant la major part de les coses que feia, entre altres perquè les que no m'interessaven procurava no fer-les.